Sants aquesta tarda i perquè gaudiu d'aquesta última sèrie d'obres que he dedicat als fars. Algú diu, com és que has fet fars? Bueno, perquè els artistes som així i ens surt el que surt i tenim que tirar endavant. Com podreu veure, o podeu preguntar, són d'algun lloc aquests fars. N'hi ha alguns que sí i altres que jo m'entusiasma molt el dels fars, tinc bastants llibres de fars i llavors el que faig és fer una composició a la meva manera. Vull dir, hi ha coses que veureu que dius, això és potser no hi ha res impossible però sí que és impossible, no? I ja repeteixo, n'hi ha alguns que són hi ha el far de Tiberet, un de la Bretanya i el de Cavalleria, però una gran majoria són imaginació. Només el primer, que era el que vaig pintar en directe a Sitges. Aquí hi ha, una petita reproducció del que va ser aquí. I bé, a baix tenim el vaixell de la llibertat, que també es va pintar en directe a Salou. I res més. Moltes gràcies, repeteixo, per acompanyar-me i